Sant Carles de la Ràpita, juntament amb Palamós i Blanes, una de les poblacions de la costa catalana on més ha caigut el preu dels habitatges nous durant l'any 2008. Esta és una de les dades que ha fet pública la Societat de Taxació a través d'un informe on afirma que este descens dels preus ha sigut d'un 10,5% a la població del Montsià. A més de la Ràpita, que situa el davall molt prop sobre la mitjana de Catalunya, que és d'un 6,5%, l'informe ha estudiat també l'evolució dels preus d'un habitatge nou en quatre poblacions ebrenques: Tortosa, on ha caigut un 5,8%, Alcanar, amb un 3,8%, Amposta, amb un 5,9%, i Deltebre, amb una caiguda del 3,5%. No ha fet més que incrementar a hores d'ara la diferència del cost per metre quadrat que existeix a les Terres de l'Ebre, la demarcació més barata, on el preu del metre quadrat se situa en general sobre els 1.448 euros i la mitjana de Catalunya, que és de 3.884 euros.